Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. 8 malalties, 8 capítols, 14 professionals, 12 pacients i 12 històries. Historial Clínic, un podcast escrit i presentat per Adam Martín, produït pel projecte Portal Clínic. Ho porto malament perquè, ostres, jo no vull ser un vegetal el dia demà. Un podcast sobre tractaments, salut i identitat. Jo abans era zero, o sigui, no existia. Jo anava del llit al sofà, jo no em podia moure. Jo tornaré a ser la que era. Ja m'agradaria tindre una mica, pues, no sé, que sé jo, sé jo. I jo ara sóc una altra persona, jo he recuperat la meva alegria. Sobre memòria, diagnòstics i fragilitat. Sí, són nens molt petits, però que en aquest sentit t'inspiren, perquè són nens alguns que transmeten com unes ganes de sobreviure molt importants. Sobre valentia, errors, encerts i vocació. El pacient i el metge necessiten agafar-se a el que poden. És a dir, jo mai li he dit a un pacient que es morirà segur. I ara quina hora plegueu? No, jo ara quan acabi me'n vaig a casa ja. I demà, bueno, demà en teoria he d'estar a les 8 del matí aquí, però bueno, es pot fer de més i de menys. Són gairebé les 3 de la matinada. Sobre esperança i temps. I jo viure sabent que hi ha un final, bueno, ho accepto. Ho accepto, tinc por, em fa molta ràbia. La paraula seria ràbia perquè a mi m'encanta la vida. I també sobre mort i segones oportunitats. Portes el fetge d'una altra persona. Sí que en moments que la gent et pregunta connectes amb això, no de, és que porto una cosa d'una altra persona, que ja està morta, lògicament. És complicat. Però és que si no arriba a estar a la UCI no estaria viva. Busques informació per internet, busques què és la millor cosa doncs, perquè no surti malament, no? Perquè imagina't que surt malament i acabes amb cadira de rodes. Amb... Busques informació per internet per suïcidar-te bé. Un viatge per les vides dels professionals sanitaris, les famílies i els pacients. Sí. Hola, sóc l'Adam. Hola. Hola. A partir del 24 de març, cada dijous, un capítol nou. Un podcast de vides que canvien. Uf, sí. Que canviarà la vida. Penso, bueno, doncs Mercè, tira endavant. Tinc més opcions que confiar en la medicina. Portal Clínic és un projecte de l'Hospital Clínic de Barcelona i la Fundació BBVA. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.